Moltes gràcies a Montse Esteve. En aquesta ocasió tenim el plaer de poder comptar entre nosaltres el doctor Miquel Àngeles Sombany, és el director del Centre UNESCO Catalunya, que tot i que després ens explicarà una mica la valoració que ha fet el jurat a l'hora de decidir els guanyadors d'aquesta cinquena edició, abans li voldríem demanar que ens pogués dirigir unes paraules també de benvinguda. Moltíssimes gràcies, il·lustríssim doctor Federico Mallor Zaragoza, president de la Fundació Cultura de Pau, doctor Asael Fabregat, director del campus de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, senyora Meritxell Roiger, primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tortosa, senyora Montserrat Esteve, amiga i presidenta de les Amigues i Amics d'UNESCO de Tortosa, senyores i senyors, molt bona tarda. Jo, en aquestes paraules inicials, voldria simplement aprofitar l'ocasió per traslladar-vos dos missatges. El primer d'ells, la salutació més cordial del Centre UNESCO de Catalunya, institució amb relacions oficials amb l'UNESCO que s'ocupa i es preocupa de que totes les persones que volen treballar en l'àmbit i la dimensió dels valors que aquest organisme internacional promou tinguin la possibilitat de fer-ho en un país com el nostre. I el segon missatge, recordar-los, i crec que aquestes sales dels campus de les Terres de l'Ebre d'avui en són una bona manifestació, que en uns moments com els actuals no podem perdre de vista, hem de recordar que som un gran país. Un gran país que genera figures emblemàtiques, com la que avui ens acompanya, el doctor Federico Mallor Zaragoza, director de l'UNESCO. Un gran país que l'altre dia, fullejant un prospecte de propaganda turística internacional de la Generalitat de Catalunya, acompanyava quantitat de persones il·lustres des de l'àmbit de la cultura, de la ciència, de l'art, del coneixement, de les quals ens sentim molt orgullosos en el passat i en el present, i estic més que segur que en el futur. Un país que amb aquest planter de persones que tenim i que hem tingut qualsevol companyia, qualsevol empresa de màrqueting de màxim nivell internacional n'hagués fet una marca de primera categoria, un gran país que en definitiva vull iniciatives i vull de projectes que volen, que es plantegen fer un món millor. Aquest és el cas de les més de 140 entitats que en el nostre país treballen pels valors i el missatge de cultura de pau de l'UNESCO. Jo recordaré que Catalunya, amb una població propera als 7 milions i mig d'habitants, disposa d'una xarxa civil d'unes 63 escoles associades a l'UNESCO, de 18 clubs i associacions, un d'ells el de Tortosa, dels més emblemàtics, 23 càtedres universitàries en totes les universitats del país que treballen des d'aquesta lògica i des d'aquest esforç, i no puguem oblidar tampoc les 41 biblioteques que també arreu del país han manifestat aquest compromís d'adhesió d'associació a la UNESCO i que en definitiva, com dic, el fan ben gran. És un país gran, un país amb molt poca, diguem, recursos així naturals, no hem estat allò precisament ben dotats des de la lògica o des de la perspectiva d'allò que té èxit a nivell internacional, però sí que certament des de la pròpia fruit de la història, des dels propis plantejaments dels projectes que nosaltres hem desenvolupat, doncs podem dir i podem afirmar realment que podem sentir-nos ben orgulloses i orgullosos de pertànyer. I jo crec que aquesta cinquena edició del premi que en aquests moments doncs, passem a celebrar i en el qual, diguem-ne, amb molt de gust donarem els guardons, és una altra mostra de que som un gran país. Perquè el nostre país no es caracteritza només per aquestes grans figures que a nivell internacional ens representen i el dignifiquen, sinó que també és un gran país perquè moltes persones anònimes, de les que no surten a la televisió, de les que en el dia a dia fan la seva feina en el seu lloc quan correspon i a l'hora que toca, també en fan d'aquesta tasca una tasca ben digna, una tasca ben valuosa i una tasca que permet tenir esperança en un moment de desespero com l'actual. És per això que d'alguna manera jo vull traslladar-vos aquesta iniciativa que ha tingut el Centre UNESCO, l'Associació UNESCO de Tortosa, de celebrar una vegada més aquest premi, amb tot el suport i amb tota l'empenta de la societat civil de la seva ciutat, i recordar-los que d'alguna manera aquesta manifestació i aquesta evidència dels projectes que avui presentarem han de ser
aquest perill d'esperança que ens han de permetre seguir mantenint la força i la il·lusió per seguir treballant, per seguir sent un gran país, però sobretot per seguir construint el projecte de societat basada en la cultura de pau que es promou des de la UNESCO. Moltíssimes gràcies.